les principals plataformes digitals que coneixem avui, la majoria privatives com Google, Facebook, Twitter, han estat àmpliament utilitzades segurament per noves formes d'organització col·lectiva de la societat, noves formes d'organització en xarxa, per la protesta, per la interpel·lació a polítics, segurament també per la, doncs, per la millora de la nostra democràcia, no? També s'han tingut, hi ha usos perversos, no?, d'aquestes plataformes. El cas de Twitter segurament és el més sonat, amb els robots, o les empreses que tenen la capacitat de finançar precisament contracampanyes a través de, doncs, de grans quantitats d'usuaris que poden controlar les opinions que en aquestes plataformes es donen, no? Un dels reptes que tenim al segle XXI probablement és com podem imaginar la construcció de noves plataformes i infraestructures digitals que des del seu inici tinguin una component democràtica intrínseca en ella mateixa, és a dir, com construïm infraestructures digitals per a la democràcia de manera democràtica. I valgui la redundància, aquest és un repte fonamental, perquè seria gairebé un oxímoron imaginar una plataforma de la democràcia sense que el seu disseny, concepció i desenvolupament fos democràtic. Decim Barcelona és un projecte que apunta en aquesta direcció. Precisament és un projecte de software lliure, és un projecte amb una llicència GPL3 Afero que permet la seva modificació, còpia i lliure distribució del codi, sempre i quan es mantingui la mateixa llicència. Això ens garanteix que d'alguna manera tot aquest codi s'hagi de, pues, s'hagi de reproduir en les mateixes condicions, no? I estaríem generant una nova generació del que podem anomenar gairebé comuns digitals, no? Perquè en el moment que aquests comuns es generen estan disponibles per a qualsevol persona. El Decidim Barcelona i el Decidim com a projecte es basa o s'està intentant basar precisament en models de governança democràtica que tenen una llarga trajectòria en el món del software lliure. A projectes com Mozilla, Apache, Wikipedia, Drupal, WordPress poden esdevenir grans referents per pensar el model de governança d'un projecte com Decidim, no? Decidim té una voluntat, i de fet ja així ho està materialitzant, d'obrir el seu procés de, pues de concepció, de disseny i desenvolupament a la gent, a la comunitat, a tothom qui vulgui ser partícip d'aquest projecte, i creiem que l'única manera de fer-ho és fer-ho definint una sèrie de normes i regles democràtiques que pugui estar a l'alçada precisament d'aquest repte que parlàvem del segle XXI, un repte de poder construir infraestructures democràtiques de manera democràtica. Llavors ens trobem davant de la necessitat de poder definir totes aquelles normes, aquelles regles, aquells procediments que són necessaris perquè realment el procés de construcció d'un projecte com el Decidim sigui democràtic. I per això avui tenim també aquesta sessió, la sessió del Lab, perquè a través d'experiències, com hem comentat, de Drupal, d'Apache, de WordPress, ens puguem inspirar en la construcció d'un model que va més enllà de la governança democràtica del codi, que és una pota fonamental, però que també té molt a veure amb el paper que tindrà la comunitat en definir i validar què és el que s'ha de fer, què és el que s'ha de programar. Dissenyar una infraestructura digital democràtica no només és pensar en termes de línies de codi i desenvolupament, sinó en termes de quines funcionalitats fa. Això té una component que nosaltres li diem tecnopolítica, en el sentit de que és tecnològica perquè afecta el codi, però és política perquè s'han de prendre unes decisions de les formes que ha de tenir aquesta plataforma, a la mesura que és una plataforma que ha de servir, pues, per la democràcia. Quins són els processos democràtics, què ha de tenir un procés democràtic, quins han de ser els sistemes de deliberació, formes de presa de decisions, formes de seguiments de les decisions preses. Hi ha tota una sèrie d'implicacions que són essencialment polítiques i que no tenen a veure al final amb el resultat final, no? amb el codi, no? Llavors tenim un repte, un gran repte tecnopolític, és el de construir un model de governança que camini entre la tecnologia i la política
per construir de manera oberta i participada i al final democràtica les infraestructures digitals del segle XXI, com és el Decidim.